la lectura és un món, una finestra a la fantasia, a la creativitat, a la concentració. En Camacuc els xiquets i les xiquetes poden aprendre de tot. Bàsicament se van a trobar en còmic, van a aprendre valencià, van a normalitzar el valencià, van a estimular la lectura, van a agafar el hàbit lector perquè Camacuc és una revista periòdica. Pues en Plumier podemos encontrar un gran surtido de libros de bolsillo, sobre todo infantil, que es lo que más hoy por hoy se está vendiendo. Cada vez más, o sea, los papás introducen más a los niños la lectura y bueno, no siempre estar enfrente de la televisión y con juegos. Nosaltres tenim molt clar que un xiquet lector va tindre molt més fàcil, després en l'edat adulta, de mantindre els hàbits lectors i el gust per la lectura. Las personas vienen, nos piden un libro y de un día para otro lo traemos. Entonces, que tengan un poquito de paciencia y que nos ayuden a vivir un poquito mejor esta situación. Les llibreries de barri són essencials, són els punts neuràlgics repartits per tots els carrers, per totes les zones on haurien d'acudir tots els veïns i les veïnes a comprar. Són els punts de distribució, els punts a la vista. Les editorials passen inadvertides en el paisatge urbà, però les editorials sí que en els seus mostradors, en la seva atenció al públic i en els seus serveis, són les que canalitzen al final tots els productes que tant d'autors com el treball de les editorials fem i acaba destinat ahí, a les llibreries. És important estar associat a una unió gremial perquè la unió sempre és profitosa, és avantatjosa. Quan més estiguem units, més podrem fer-nos valer, més podrem informar-nos, més podrem compartir. Que si se pierde el comercio local y de proximidad, pues nada, no tendremos nada, tendremos barrios sin vida.